Respondre de nou té la paraula la consellera. Sí, gràcies, diputada, per aclarir xifres. Els 9 milions que vostè refereix és el pressupost de l'ICD. Clarament, ja estic veient aquí la consellera de Justícia, el conseller de Treball i Afers Socials, i destinen molt més recursos. De fet, el pressupost que hi ha del 2017, a l'estimació també amb polítiques d'habitatge són de 30 milions, no de 9, com vostè diu. Si vostè el que li preocupa és que els recursos es destinin d'una manera eficient, li explicaré què ha fet el govern de Pedro Sánchez. Se'ns va dir que hi hauria uns 3 milions i mig destinats dins d'aquest pacte pels ens municipals. Quan es van publicar les xifres la setmana passada, o sorpresa, s'han reduït un 40% i en els ens municipals només els hi arriben 2 milions. Però si precisament el que ens preocupa ja no només és la xifra, sinó l'eficiència, una manera supereficient que ha fet el govern de Pedro Sánchez és donar a un munt d'ajuntaments amb població menor de 20.000 habitants recursos de 600 euros, entre 600 i 700 euros, a un munt de municipis per fer polítiques contra la violència masclista. En lloc d'aprofitar els consells comarcals, en lloc d'aprofitar la coordinació de la Generalitat per mancomunar serveis i ser més eficients a l'hora de donar resposta.